Aquest ha estat el moment en què la Damiana rebia el ram de les flors. Ho ha fet en el marc de l'assaig obert de cara a la Diada dels Sants Metges, que tindria lloc aquest dissabte. Divendres, però, la placeta de Sant Francesc s'ha convertit en el preludi perfecte per poder gaudir dels balls dels gegants vells de la ciutat, el Cosme i la Damiana. Avui el que fem, que és el preludi de la Diada dels Sants Metges, fem un assaig obert per tal que la gent, els que no es coneixen, que són pocs, coneixin quins són els gegants vells, coneixin una mica la colla, i si d'aquí podem trobar gent d'aquí de Granollers que vulgui portar gegants, doncs també tenir aquest moment de que puguin entrar a la colla i puguin provar els gegants. En aquest assaig el que farem seran els diferents balls que tenen els gegants vells, la branda i el ball de vells, i també anirem fent diferents ballets entre els gegants i també els dos capgrossos, el corp i la granota. La Diada dels Sants Metges és una de les pròpies dels gegants i capgrossos de Granollers. Es tracta d'una celebració que té lloc al carrer Corró i on es realitza berenar popular i també la baixada, un cercavila amb els gegants vells, el corb i la granota. Demà celebrem la Diada dels Sants Metges, que és la Diada dels Gegants Vells de la ciutat. Una mica el que és el Cosme i la Damiana porten els noms dels Sants Metges, que és una capella que està situada aquí al carrer Corró, ja que els dos gegants són els patrons d'aquest carró. Llavors el que fem a la Diada dels Sants Metges és com una festa de barri del carrer Corró i els dos gegants pugen a la capella i ja fan la seva festa. Enguany, però, aquest assaig obert ha permès gaudir, sense les aglomeracions pròpies del dissabte, les danses i l'espectacle dels gegants vells. Petits i grans s'han aplegat per veure un assaig que s'ha convertit en una festa.